7.901 torroellencs i torroellenques han estat cridats a les urnes aquest 26 de maig per escollir entre aquestes 8 candidatures. Afluència constant de votants aquí al Convent dels Agustins, únic col·legi electoral de Torroella de Montgrí, i tant aquest col·legi com el de l'Estartit han obert amb absoluta normalitat. Estem amb Marc Calvet, candidat d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí, poc abans de que voti aquí al Convent dels Agustins. Bon dia. Hola, molt bon dia. Com es preveu aquesta jornada electoral? Com l'esteu visquent? Bé, l'estem visquent amb tranquil·litats, conscients que hi haurà una elevada participació, perquè les eleccions municipals són aquelles que segur interessen més a la gent del poble, són les que resolen els temes més propers i suposem que serà una jornada tranquil·la, segur, sempre ho ha estat així, i amb una participació elevada. Torroella de Montgrí, tothom vota, en el cas de Torroella de Montgrí, tothom vota aquí en el Convent dels Agustins, per tant us trobeu totes les candidatures, tots els apoderats, la relació suposo que cordial. La relació sempre és cordial, sempre és bona, anem comentant la jugada entre nosaltres i anar deixant passar el dia, vigilant que tot rutlli correctament, sempre si podem ajudar amb alguna cosa ho fem, i el fet de trobar-nos amb un sol col·legi tot el poble creiem que és un avantatge i que és una votació, és una fa la jornada una mica més especial. Moltes gràcies i que acabi d'anar bé la jornada. Si et sembla, t'acompanyem a votar. Molt bé, moltes gràcies. Europeus són aquests verds. Europeus, no, els espanyols. No n'hi ha d'espanyols sols. No. I catalans sols. I està tot barrejat aquí. És que ha de votar europeu i els d'aquí municipals. Ja ho sé, bueno, sí. Però aquests d'aquí, aquests que ara he agafat tots, no, sí. Però els que són de Catalunya o així... Gràcies, van... I de Torroella a l'Estartit, on vota la candidata de Junts per Catalunya, Sandra Bartomeus. Bon dia. Bon dia. Com estàs veient aquesta jornada electoral? Com l'estàs visquent? Bé, bon dia primer de tot. Doncs l'estem visquent d'una manera molt il·lusionant i amb moltes ganes que la gent s'animi i vingui a votar. Recordeu que som un projecte nou que encetem en aquesta legislatura i per tant, bé, tenim moltes ganes evidentment que la gent s'animi, que ens doni confiança i esperem com evoluciona tot el dia. De moment sembla que molt bé, hi ha molta, no? Sembla que hi hagi molta participació, veurem com va al llarg del dia. Aquí a l'Estartit com a Torroella hi ha un únic punt de votació i per tant us trobeu totes les candidatures i tots els apoderats. Com és la relació cordial? La relació sempre és molt bona. Llavors aquí a l'Estartit, com sabeu, a més, en lloc de dues urnes, doncs en tenim tres, no? Perquè també hi ha les eleccions a l'entitat municipal centralitzada, però t'haig de dir que no només ara, sinó cada 4 anys. La relació és molt bona i sempre ens anem trobant tots i també a l'hora del recompte estem aquí tots junts i una mica és el tarannà de cada 4 anys. La relació és superbona, encara que tinguis diferents criteris o diferents opcions polítiques. És molt bona. Doncs moltes gràcies. Si us sembla, com hem fet abans, doncs acompanyarem a la candidata a exercir el seu dret a vot. Gràcies.
El vèiem en aquesta pantalla, en les votacions de Torroella, de Montgrí i de l'Estartit, dels dos candidats doncs, que més representació van treure a les eleccions passades, i ara el tenim aquí. Bona nit, Xavier Martí. Bona nit. Com ha anat a Torroella, de Montgrí, les votacions aquest matí? Doncs molt bé, la veritat és que tant a Torroella com a l'Estartit hi ha un únic col·legi electoral i per tant allà s'ajunten doncs, totes les candidatures. Hi havia apoderats doncs, de tots els partits i també els candidats, i la veritat és que l'ambient era un ambient cordial, ens ho han dit els propis candidats, sense problemes, el col·legi obert sense problemes i l'afluència de votants ha sigut constant. Just hem tingut un candidat que votava a Torroella i un altre a l'Estartit, però a l'Estartit havien de votar més coses, no? A l'Estartit hi ha l'entitat municipal descentralitzada i avui tenien tres urnes. Doncs sí, tenien tres urnes. L'entitat municipal descentralitzada, per fer un símil polític, que després ho veurem a la peça, és com una autonomia dintre doncs de com si diguéssim Catalunya, dintre l'estat espanyol. Té un seguit de competències i té un pressupost que gestionen. Aleshores, els veïns de l'Estartit, a part de triar el plenari de Torroella de Montgrí, doncs també trien qui és el president, es diu president, de l'entitat municipal descentralitzada. Durant aquests dies de campanya electoral els hem anat ensenyant uns quantes notícies doncs, que havíem elaborat perquè coneguessin quelcom més sobre aquestes eleccions municipals, algunes curiositats, algunes coses. Entre elles ens explicaven una mica què és això, què és l'AMD i una mica quin és el president que s'ha d'escollir. Coincidint amb les eleccions municipals, s'han de renovar també les presidències i les juntes de veïns de les entitats municipals descentralitzades. L'alcalde pedani s'escull directament per majoria entre els candidats presentats. La Junta de Veïns, en canvi, sorgeix dels resultats obtinguts al municipi del qual depèn. A Catalunya hi ha 65 entitats municipals descentralitzades. Vista aquesta informació general sobre les AMDs, en el cas de l'Estartit, una mica què és el que has pogut palpar? Doncs el que he pogut palpar és que hi havia molta participació, molt d'ambient en el col·legi electoral, es vota precisament a la seu d'aquesta entitat municipal descentralitzada, i hi havia doncs, els interventors dels diferents partits acabant d'ajudar la gent, no? Que, com que és la segona vegada que es vota, de fet això es va aprovar el 2014, el 2015 hi va haver eleccions, va ser la primera vegada que es va votar a l'entitat municipal descentralitzada, i aquestes eleccions del 2019 ha sigut la segona vegada, per tant hi havia alguns veïns i veïnes que encara anaven una mica perduts. El president repeteix, que sí que es torna a presentar. Sí, es torna a presentar. Veiem si els hi sembla doncs, aquestes votacions a l'AMD de l'Estartit per entendre quelcom més sobre ella. L'Estartit és el poble del Baix Empordà on aquest diumenge els electors i electores han hagut de prendre més decisions. I és que, a diferència de la resta de municipis de la comarca, han hagut d'ensobrar tres paperetes. En aquestes tres urnes que tinc aquí al darrere, els estardidencs i estardidenques han expressat les seves preferències per governar des del més local al més global. A la meva dreta, l'urna de l'entitat municipal descentralitzada de l'Estartit. Al mig, l'urna del ple de Torroella de Montgrí. I a la meva esquerra, l'urna del Parlament Europeu. És la segona vegada que els veïns i veïnes de l'Estartit decideixen de forma autònoma com gestionen un pressupost de més d'1,3 milions d'euros. L'entitat municipal descentralitzada de l'Estartit va néixer el 2014, poc abans de les darreres eleccions municipals. Es donava llum verd així una històrica reivindicació del poble de tenir autogovern. Arribar a l'AMD no va ser fàcil. Va caldre un acord de plenari i informes favorables de la Generalitat. Aquesta va considerar que el poble tenia la naturalesa geogràfica, històrica, social i econòmica per gaudir d'autogovern. A nivell pràctic, l'AMD estardidenca funciona com un ajuntament, amb els seus representants electes, el seu pressupost i les seves competències. Fent un símil polític, és com una comunitat autònoma dins l'Estat com podria ser Catalunya i Espanya. Pel que fa als pressupostos i competències, aquests estan definits per llei a través d'uns coeficients per obres i serveis, població o en base al turisme. La gestació de l'AMD va ser un procés llarg que va començar l'any 2002, després d'anys de reclamació sobiranista. Llavors es van iniciar els estudis previs per determinar quins límits havia de tenir la institució i si l'Estartit complia els requisits per disposar-la. Després que el procés quedés aturat l'any 2010, el govern municipal sorgit de les urnes el 2011 el va tornar a tirar endavant. De fet, era un dels punts de l'acord de govern tripartit entre Convergència i Unió, l'Est i el PP. Aquestes eleccions municipals, els veïns i veïnes del nucli costaner han escollit els representants del ple de Torroella i també qui volen que governi l'AMD. Es presentaven quatre candidatures. En el conjunt de Catalunya hi ha 64 AMDs. De fet, que en un municipi hi hagi més d'un urna no és un rar avís a l'Estat espanyol. A les Illes Balears i Canàries encara és més extrem, i és que hi ha nuclis amb AMD que aquest diumenge han votat a les eleccions europees, autonòmiques, governs insulars o cabildos, municipals i a l'AMD.
Ja tenim una desena de municipis petits, pobles petits, que ja han acabat l'escrutini d'aquestes eleccions municipals i que properament us passarem a donar els resultats. Però hi ha altres pobles en els quals, abans de votar, ja sabien qui havia guanyat, Xavier. Com és això? Doncs sí, en un total de 6 pobles, 7, perquè no havíem comptat el Bons i el Bons també tenia una candidatura, per tant, 7 pobles, ja saben qui és l'alcalde abans de votar perquè no hi havia rival, era una única candidatura. Amb el cas específic de Fuixà, que després us explicarem una mica l'intríngulis de Fuixà perquè és un cas a part. Ignasi Sabater, Josep Oliveres, Oriol Balliu, Joan Sabrià, Joaquim Sabrià i Daniel Serrano no necessiten estar pendents dels resultats electorals per saber que seran alcaldes. Com ells, fins un centenar de persones ja saben que seran els encarregats de liderar els ajuntaments dels seus municipis. A Verges, Ignasi Sabater repetirà d'alcalde perquè ni Esquerra Republicana ni Junts per Catalunya, rivals polítics el 2015, s'han presentat als comicis, deixant la CUP com a única opció pels vergelitans i vergelitanes. Esquerra ja sap que tindrà 3 municipis, Palau-sator, amb Joan Sabrià al capdavant, Parlavà, amb Joaquim Sabrià, i La Pera, amb la llista Assemblea Municipal de La Pera lligada al Partit Republicà. L'alcalde serà Oriol Balliu. A Rupià no s'ha presentat cap llista de partits tradicionals i ho ha fet l'agrupació d'electors Som Rupià, que té d'únic cap de llista al poble Daniel Serrano. Cas a part i especial és Fuixà, on es presenten 2 llistes, però Josep Oliveres, de Junts per Catalunya, ja sap que serà alcalde. I és que el seu rival és un partit que mai pren possessió del càrrec perquè el seu objectiu és donar visibilitat al vot en blanc. Com ha passat aquesta legislatura, escons en blanc, si es confirma que té edils, deixarà les cadires buides. En el conjunt del país, en 113 municipis, les eleccions només han estat cosa d'un. Són habitualment pobles petits, de menys de 500 habitants, on sol haver-hi una llista, o bé d'Esquerra o bé de Junts per Catalunya. La majoria de casos s'han trobat a la demarcació de Girona amb 37 pobles amb una única llista electoral. On hem estat avui també és a Verges. Quin ambient es respirava a Verges, que és un municipi també que ja té alcalde decidit? Doncs la veritat és que m'ha sorprès perquè normalment en aquests pobles on només hi ha una única candidatura el peix ja està venut, no?, i fa com més mandra anar a votar, i en canvi a Verges les dades de participació de les 6 de la tarda, després les actualitzarem amb dades del 100%, deien que havia baixat potser un punt i mig respecte dels anteriors comicis. Hi havia molt d'ambient en el col·legi electoral, de fet com hi hem anat al dematí hi havia cues en el col·legi electoral, i per tant ambient festiu, ambient com si fos unes eleccions que hi haguessin més d'una candidatura. Veiem doncs ara aquest vídeo de Verges de les votacions. De votants a Verges i llargues cues a l'únic col·legi electoral que hi ha al poble. Aparentment és una jornada electoral normal amb meses, electors i apoderats, però en realitat és especial, i és que la competència partidista aquí ja és nul·la. Totes aquestes paperetes blaves i només una de blanca, i és que a Verges, abans que es faci el recompte de vots, ja se sap qui serà l'alcalde. És Ignasi Sabater, de la CUP. Com aquí, com a Verges, en un centenar de pobles de Catalunya hi ha la mateixa situació d'una única candidatura. L'absència de competència electoral no trasbalsa en accés al poble, a la mesa més pendents dels intríngulis del vot dual, europeu i municipal, que no pas d'informar uns veïns i veïnes que ja tenen clar el funcionament de la jornada. No pregunta res, però veurem a veure com va, perquè doncs, la gent és, l'afluent és gran, vull dir, tothom està venint a votar. Per tant, doncs, la gent del poble, tots els habitants han vingut aquí avui constantment estan votant. Aquesta no és la primera vegada que a Verges només hi ha una única candidatura. El 1983, 1987, 1991, 1996 i 1999 també hi va haver només una llista, la de Convergència i Unió. Des dels comicis del 2003, però, no s'havia donat mai aquesta situació. Des de l'entorn de la CUP, única candidatura que hi ha a Verges, fan 2 lectures d'haver-se quedat sols a l'arena electoral. Per una banda, valoren que és conseqüència de la feina ben feta en els darrers 4 anys, però per altra, no amaguen la decepció de no trobar rival electoral. L'alcalde Ignasi Sabater considera que és bo que persones del poble s'interessin per la vida pública i assegura que el fet d'haver-se quedat sense rival els obligarà a estar atents al que pensen els vergelitans i vergelitanes per no dormir-se els llaurers. I tampoc és que sigui del tot satisfactori, perquè nosaltres sempre pensem que quanta més gent disposada hi hagi per gestionar i per ajudar a la vida del poble i a les seves persones, doncs molt millor. I per tant, ara que ja sabem que serem nous regidors de la CUP a dintre l'Ajuntament de Verges, crec que durant aquests propers 4 anys
haurem de demanar opinió al poble i que sigui el poble qui faci de fiscalització, no? De fiscalitzador en aquest cas, de les tasques de l'Ajuntament i aquesta oposició que no hi ha, doncs haurem de demanar l'opinió al poble a veure com van transcorreguent les coses al dia a dia. Des de l'entorn Cupaire també s'agafen el nombre de vots que puguin recollir com un examen per saber si més enllà de l'absència de rivals la gent està satisfeta i compromesa amb el seu projecte i posant la mirada més enllà dels comicis municipals, recorden que els vots a cada poble computen per organismes supramunicipals com els Consells Comarcals o la Diputació. Amb la il·lusió de que molta gent ens vingui a votar, perquè clar, si penses que tens només una candidatura i si els vota un ja entraran, clar, el bo és que et vingui a votar molta gent, no? I llavors també de cara al Consell Comarcal doncs, té força, si tens una candidatura doncs, que té molta regidoria i a més té molts vots, vol dir que la gent hi està molt a favor, no? Els vergelitans i vergelitanes voten just davant de l'Ajuntament. El cens electoral és de 862 persones. Ara ho vèiem, a Verges no cal que s'esperin el 15 de juny per constituir l'Ajuntament, ja està tot decidit. Ens deies, Xavier, abans doncs, que hi havia un cas especial, on no només hi ha una candidatura, sinó que ens en presentaven dues, però que també tenen l'alcalde decidit. De quin poble estem parlant? Estem parlant de Foixà, i Foixà és un cas especial al Baix Empordà, únic cas al Baix Empordà, i diria que quasi bé inèdit a Catalunya, i és que malgrat que es presentin dues candidatures, ja sabem que l'alcalde serà Josep Oliveres de Junts per Catalunya. Per què? Ara ho explicarem en el vídeo. Perquè hi ha una candidatura que es diu Escons en Blanc, que el que propugna és donar representació en el vot en blanc. Aquesta candidatura, si treu representació, després direm els resultats perquè ja els tenim. Mira, ara els tenim, els veiem aquí. Aquesta candidatura ha tret dos escons, dos regidors. Doncs aquests dos regidors no aniran en el ple. En els plens. Computaran com si el vot en blanc computés. Això què vol dir? Vol dir que en Josep Oliveres, el que serà alcalde, en comptes de governar amb 7 regidors, en aquest cas, n'haurà de governar amb 5. Veiem doncs aquest vídeo que aquest matí hem estat a Foixà, a veure com es desenvolupaven també les votacions en un municipi en què ja saben qui és l'alcalde. Tranquil·les, des del 1991 no hi ha competència partidista i des del 1983 Convergència i Unió s'ha endut totes les eleccions que s'hi han disputat. El 2015, però, es va introduir un matís en aquests comicis de partit únic i des de llavors aquest petit municipi del Baix Empordà és un dels casos més curiosos del país en matèria electoral. Foixà és un dels pobles més petits de la comarca i també té un cas especial. I és que aquí, malgrat que hi hagi dues candidatures, ja se sap que l'alcalde serà Josep Oliveres de Junts per Catalunya. El seu rival és Escons en Blanc, un partit que la seva opció és donar representació al vot en blanc i, per tant, si treuen representació, deixen la cadira buida. Això, de fet, ja ha passat. El 2015, aquesta formació política va treure dos dels 7 regidors que té el consistori foixanenc, un fet que va obligar el batlle Josep Oliveres a governar amb 5 edils. Aquesta formació política, nascuda a Badalona el 2010, ha tingut aquesta passada legislatura 3 cadires buides a Catalunya, dues a Foixà i una a Gironella. La presència d'una llista diferent a la de Convergència i Unió, ara reconvertida en Junts per Catalunya, no altera la tranquil·litat d'un municipi amb 2 centenars d'electors. El col·legi electoral està situat a l'antiga escola del poble, ara sense infants. Sí, bueno, bastant tranquil, la veritat. No hi ha hagut cua pràcticament en cap moment del dia, com que la majoria, bueno, molt tranquil tot i molt calmat, la veritat. Amb un cens de 260 persones i un padró de poc més de 300 habitants, diversos foixanencs i foixanenques han hagut de passar pel suplici de presidir la mesa electoral, un fet que permet fer tertúlia a l'hora d'anar tranquil·lament a emetre el dret a vot. Sí, alguns de tant en tant comenten alguna cosa, no pas molt, però... Intenten ser empàtics. Sí, exacte. Com que molts els hi ha tocat també estar aquí a la mesa, doncs molts ens han explicat que també hi han hagut d'estar i la seva experiència quan van estar aquí. Enguany, aquests nois i noia tindran un xic més de feina que fa 4 anys, i és que el fet que hi hagi eleccions europees donarà una mica més de salsa en la, en aquest cas curta, nit electoral. I quan passen 2 minuts de les 11 de la nit, seguim en directe en aquesta nit electoral des de Televisió Costa Brava per repassar els resultats que van sorgint d'aquestes eleccions municipals que hem viscut avui 26 de maig. El que us dèiem abans de marxar a publicitat, comencen a sortir ja municipis que tenen el 100% escrutat. No són els municipis amb més població del Baix Empordà, evidentment, però sí que són una desena de municipis que ja tenim doncs, el 100% escrutat. Xavier Martí, quins són aquests municipis doncs, que ja tenim alcalde o guanyador?
Doncs sí, tenim municipis, com dèiem abans, que només hi havia una candidatura i per tant ja davant mà sabíem qui era l'alcalde, i després municipis petits, generalment de menys de 500 habitants, amb dues, tres candidatures, algunes d'elles candidatures fantasmes. Hi han coses curioses que després explicarem. Candidatura fantasma què vol dir? Vol dir gent que no és del poble, i això després es trasllada en els resultats electorals. Per exemple, tenim escrutat 100% a Palau-sator, on Esquerra Republicana era l'única candidatura que es presentava i ha tret 7 regidors. Ara ho veiem en pantalla, amb 140 vots. També en tenim d'altres. Hem parlat abans de Verges. Verges, l'Ignasi Sabater es presentava per la CUP, ha tret 515 vots. Aquí el veiem. A Verges encara no surt el 100% escrutat, i és aquella cosa que dèiem abans. Les dades del Ministeri arriben a vegades un xic més tard que les que tenim in situ, amb els que ens envien via WhatsApp o amb els nostres corresponsals arreu del territori. També tenim escrutat el 100% a Parlavà, que és un altre d'aquests casos que només hi havia una candidatura. A Parlavà, Joaquim Sabrià, per Esquerra Republicana, tornarà a ser alcalde amb 7 regidors, ha tret 231 vots. Albons, un altre d'aquests casos, amb una única candidatura. Junts per Catalunya n'ha tret 345, per tant també amb 7 regidors. Bellcaire. A Bellcaire, a l'informatiu Costa Brava l'hem anat seguint en darrers mesos pel tema d'aquest aeròdrom que un promotor volia fer, que va esclatar això a final de la legislatura i que finalment l'Ajuntament va tombar aquest aeròdrom. En aquest cas es presentaven dues candidatures. Junts per Catalunya, l'alcalde, el senyor Font, revalida aquesta alcaldia amb 251 vots i 5 regidors. AM és la marca blanca d'Esquerra Republicana, cor municipal, en treu dos de regidors. Seguim amb els resultats en aquests pobles petits del Baix Empordà. Hem explicat doncs els resultats de Palau-sator, de Verges, de Parlavà, d'Albons, de Bellcaire. Xavier, tenim algun més? Tenim Fontanilles. Fontanilles és un cas curiós, també. Dèiem allò de les llistes fantasmes, llistes que els partits fan per gent de fora del poble, i que es veu clarament en els resultats. Per exemple, Fontanilles, Junts per Catalunya, ha guanyat les eleccions amb 67 vots i s'endurà els 5 regidors que té al plenari. CP, candidatura de Progrés, és la marca blanca del Partit Socialista, treu 2 vots. Si la llista ha de ser de 5 regidors, ja es pot veure clarament doncs que hi ha, en aquesta llista doncs hi ha gent que no és del poble. I el cas curiós, el Partit Popular es presentava també aquí a Fontanilles i ha tret 0 vots. Ni el cap de llista s'ha pogut votar. Això passa en diversos pobles, sobretot pobles petits. Per què ho fan, això, els partits? Ho fan perquè, com bé sabeu, els vots de les eleccions municipals configuren també altres institucions, com poden ser els consells comarcals i les diputacions, i cada vot compta, i després també, òbviament, amb la subvenció que dona l'Estat per nombre de vots. Més resultats. A banda de Fontanilles, Rupià. Rupià també és un cas curiós. Una única candidatura, en aquest cas Som Rupià, ha aconseguit els 7 regidors, òbviament, 132 vots. Per què dic que és un cas curiós? Perquè normalment en aquests pobles petits les candidatures són o bé de Junts per Catalunya o bé d'Esquerra Republicana. En aquest cas, el de Rupià és una agrupació d'electors que no té vinculació amb cap dels partits tradicionals. Ha aconseguit doncs aquests 7 regidors. Altres casos. Jafra. Jafra tenim dos partits independents que es reparteixen els 7 regidors que té el plenari. Aquí el veiem. El 156 vots amb 5 regidors per la FPJ i l'alternativa per Jafra, 68 vots amb 2 regidors. Què acaba passant en aquests municipis normalment és que, com que són municipis petits, doncs els govern i oposició es porten bé i tiren junts les polítiques, o inclús arriben a formar governs conjuntament. En aquest cas, els mateixos resultats que el 2015, per tant, s'ha quedat tal qual. S'ha quedat tal qual. Després de Jafra tenim Gualta.
A Gualta, l'alcalde sortint ha aconseguit 131 vots amb 5 regidors. És un d'aquests pobles d'aquesta nova marca que s'ha creat aquestes eleccions municipals. Tots per l'Empordà. La cara visible d'aquesta marca, el partit gros, diguéssim, és tot per Sant Feliu, a Sant Feliu de Guíxols. Després farem resultats dels municipis grans, però també n'hi ha a pobles petits com, per exemple, Gualta. Tots per l'Empordà, 131 vots amb 5 regidors. Esquerra Republicana ha aconseguit 66 vots amb 2 regidors i el PP ha aconseguit 5 vots. I per tant també un altre cas d'aquests que explicàvem abans, doncs, de llistes que s'acaben configurant amb gent que no són del poble. 4, 5, 6, finalment, 7. Tenim altres casos. També tenim Vilopriu, per exemple, Esquerra Republicana, 66 vots i 5 regidors. Un altre cop, llistes d'aquestes, doncs, que s'acaben de completar amb gent de fora. CP, marca blanca del Partit Socialista, 8 vots. El Partit Popular, 2 vots. Tenim casos, per exemple, a Torrent, on es reparteixen els vots als regidors per igual, 2 Junts per Catalunya, 2 Esquerra Republicana, 56 i 51 vots. El PSC tindria un regidor, el PP, 3 vots, que seria l'última força. Analitzant, doncs, aquests municipis petits que ja tenim, doncs, el 100% escrutat, van sortir nous resultats, però abans, Xavier, no sé si saps què pot cobrar un alcalde, com es defineix tot això. Sí que es defineix pel nombre d'habitants que té el poble i està marcat per llei, però els exactes potser que ho coneixem ara amb aquesta peça que han preparat els companys de la xarxa. Gràcies, Laia Campos. El que vèiem, doncs, una mica, no?, que Convergència i Unió, que és Junts per Catalunya, doncs, n'ha perdut un, es queda amb 5 regidors. El Partit dels Socialistes, en canvi, doncs, n'ha guanyat un, en tenia 4, doncs, i ara en suma un més. Esquerra Republicana es queda amb els 3 que tenia. La Vall d'Aro en Comú manté, doncs, es queda amb un regidor, en tenia 2, per tant, en perd un. 2 regidors nous per aquest grup municipalista. Abans ho comentàvem amb l'Enric Niell, no? Aquests grups nous que han sortit municipalistes en tindrà 2 regidors. I Ciutadans, que tenia un regidor, el manté, el perd el Partit Popular. Suposo que una miqueta s'ha quedat bastant igual, no? S'ha quedat bastant igual i aquí a Castell-Platja d'Aro serà molt interessant veure la política de pactes. Mm-hmm. De fet, això passarà en molts municipis perquè majories absolutes n'hi poden haver poques perquè el panorama electoral està molt fragmentat i en aquí la incògnita aquí a Castell-Platja d'Aro és, tenint en compte que Junts per Catalunya i el PSC estan empatats, aquests dos partits eren els que formaven pacte, però veurem si el PSC intenta fer un pacte alternatiu i liderar el govern o reediten aquest pacte o bé Junts per Catalunya decideix fer algun altre tipus de pacte. En cas que el pacte no fos el mateix, no fos Junts per Catalunya PSC, aquí entrarien en joc aquests partits amb un regidor o 2, el cas de Som, el cas de la Vall d'Aro en Comú, el cas de Ciutadans, i veurem què fa Esquerra Republicana perquè el 2015 ja va intentar un pacte, en aquest cas, per estar a dintre el govern i finalment va quedar com a grup que lidera l'oposició. Mirem ara una mica, doncs, els resultats electorals en un dels municipis, el poble més gran del Baix Empordà, com és Palafrugell. Ara mateix hi ha un empat tècnic de 7 regidors, el mateix que passava a Castell-Platja d'Aro amb Junts i el Partit dels Socialistes. En aquest cas guanya el Partit dels Socialistes amb 7 regidors, igual que Esquerra Republicana, que en té 7 més. Darrere hi ha Som Gent del Poble, un grup nou també que ha sortit, no?, com els de Som Castell-Platja d'Aro i Segró. Som Gent del Poble, doncs, que aconseguiria 3 regidors a Palafrugell, a l'Ajuntament de Palafrugell. Junts per Catalunya, en canvi, es quedaria amb 2 regidors i en quedaria un per l'En Comú Podem i un per Ciutadans. Això és el balanç de Palafrugell. Es manté aquest empat entre els grups socialista i Esquerra Republicana. El que deies ara fa un moment, Xavier, la política de pactes serà molt important. Justament a Palafrugell, doncs, hi va haver una moció de censura. Va començar governant la llista més votada amb l'alcalde Juli Fernández. Va haver-hi una moció i finalment l'alcalde, que ha sigut, doncs, l'alcalde republicà, Josep Pi Ferrer. En aquest cas, els dos alcaldables repetien. Veurem, entre ells no s'entenen. En el vídeo que hem vist de les votacions ja ens ho han deixat clar, que entre ells no pactarien, però sí que els hi queden, doncs, diferents peces per poder formular. Doncs ens comentàvem, el que us comentàvem ara, doncs, Esquerra Republicana ha guanyat les eleccions de la Bisbal d'Empordà, ha aconseguit, doncs, 6 regidors, darrere seu, doncs, la CUP amb 3 regidors més, Compromís per la Bisbal n'aconsegueix 3, el Partit dels Socialistes 3 més, i llavors, doncs, es reparteixen amb un
amb un regidor més les altres dues forces polítiques. El que dèiem abans, la Bisbal d'Empordà, un dels pobles doncs, molt d'esquerres, no? Molta força independentista, i que la dreta ni apareix. De fet, la Bisbal no hi havia, és un dels pocs municipis així de certa envergadura que no hi havia ni el Partit Popular ni Ciutadans. De fet, no es presentaven aquestes dues formacions. Hi ha hagut una hegemonia absoluta d'esquerres i, a més, d'esquerres i independentista. És un feu independentista, és un dels pobles, per exemple, on la candidatura d'Unitat Popular obté doncs, més suports, on té més força. I tot fa pensar pel que ens deia l'Enric Marquès, el que segurament serà doncs, el futur alcalde, i pel que han anat comentant durant la campanya electoral els seus companys de govern, que es podia repetir aquesta fórmula tripartita. Sí, fins i tot doncs, la regidora de la Bisbal en Comú Podem doncs, també ha aconseguit, no? Ha mantingut aquesta regidoria. Qui també ha aconseguit un nou regidor és Tots per la Bisbal, una altra formació política nova, un grup municipalista que ha nascut i s'ha fet un lloc doncs, a l'Ajuntament de la Bisbal d'Empordà. Un grup municipalista nou, però el seu cap de llista és una cara conegudíssima de la Bisbal, és en Xavier Dilmé, que ja havia sigut doncs, en regidor de Convergència i Unió. Si et sembla, doncs, mirem altres resultats electorals d'altres municipis, a veure, doncs, a veure què trobem en els municipis més grans del Baix Empordà. Hem vist doncs, les llistes de Palafrugell, veiem ara Sant Feliu de Guíxols, victòria clara de Tots per Sant Feliu, que aconseguiria 10 regidors, estem veient els gràfics ara mateix. Déu-n'hi-do, de 6 a 10, 4 més. De 6 a 10 i atenció perquè es troba a un sol regidor de la majoria absoluta, una majoria absoluta que està marcada amb 11 regidors, amb la qual cosa aquest govern que sobretot amb el Partit Socialista, que a més havien mostrat ja doncs, bona sintonia per repetir el pacte, veurem si repeteix o Tots per Sant Feliu, en cas d'obtenir aquests 11 regidors finalment, perquè ens comentàvem que hi havia doncs, un regidor que ballava, veurem quina fórmula fa servir el cap de llista Carles Motes, i segurament amb aquests resultats doncs, tot fa indicar que tornarà a repetir com a alcalde per repetir mandat. La veritat és que és una de les sorpreses de la nit electoral, no tant per la victòria de Carles Motes, que tot feia indicar doncs, que sí, que podria repetir aquesta victòria, com per la magnitud d'aquesta victòria passant, augmentant fins a 4 regidors 10 regidors, 4 regidors més, és molt, a més per un partit, recordem, un partit municipalista sense padrins a nivell nacional. Són 10 regidors, comentàvem aquest tripartit que havia governat fins ara doncs, encapçalat per Carles Motes, per el candidat doncs, de Tots per Sant Feliu, amb el Partit Socialista i Esquerra Republicana. Ara mateix, si es quedessin amb 10 regidors a les portes de la majoria absoluta, amb un soci més en tindríem prou. Per tant, doncs, haurem de veure aquesta política de pactes. Repassem una mica doncs, quins són els altres partits polítics, que és el que han aconseguit. Esquerra Republicana s'ha posicionat en segon lloc amb 3 regidors. El Partit dels Socialistes en té 3 més. Junts per Catalunya, 3 més. Per tant, un empat a 3 entre aquests 3 grans partits també dins de la ciutat de Sant Feliu de Guíxols. Guíxols des del carrer en Comú Podem manté el que ja tenia i Més també manté el que ja tenia. Per tant, aquí quedaria fora la CUP, que tenia doncs, un lloc dins de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, però bueno, així és com han quedat amb aquest 90% d'escrutat anar a Sant Feliu de Guíxols, a l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols. Patacada també important de Junts per Catalunya, els hereus de Convergència i Unió. Convergència i Unió, de fet, freca a freca en les anteriors eleccions. De fet, havien guanyat les anteriors eleccions Convergència i Unió, per tant, patacada important. I també el Partit Popular, veiem una mica el que ha anat passant en el llarg dels últims anys i en aquestes eleccions en molts municipis. De fet, el Partit Popular ja no tenia representació a Sant Feliu, però sí que havien fet una aposta forta per un candidat de Sant Feliu de Guíxols, un candidat amb un discurs, ho vam poder veure en el debat, no? Un discurs potent per apel·lant aquests votants, i també s'haurà quedat fora, no haurà aconseguit aglutinar aquest vot unionista, aquest vot més conservador al voltant de la seva figura, i per tant també s'haurà quedat fora. Seguim, si et sembla, veient resultats electorals. Ara tenim els de Torroella de Montgrí preparats, també. A veure quin és el que ha passat a Torroella de Montgrí. Tenim UPM, que seria la força guanyadora, amb 5 regidors, 5 més per Esquerra Republicana, Junts per Catalunya es quedaria amb 2, la CUP amb 2 més. Tenim els... Ciutadans entraria amb 1, atenció, perquè seria una de les, sí, de les també sorpreses de la nit. I Compromís amb Torroella, de l'exalcalde Jordi Cordón. Sí. Una altra de les sorpreses que entraria, atenció, amb 2 regidors i es quedaria fora, sembla, l'Est, l'estartit Som Tots,
es quedaria fora d'aquest consistori, amb la qual cosa no podria ni estar el govern com ha estat en els darrers anys des del 2011, ni tampoc reeditar, òbviament, la regidoria de turisme que ha tingut en els darrers 8 anys. Aquí també veiem una patacada de Convergència i Unió, que també doncs, perd 2 regidors, Esquerra Republicana en guanya un, però es converteix en la segona força. A veure, Torruella, el que dèiem abans de... També hi ha hagut una moció de censura, igual que Palafrugell, no? A veure quines amistats són llistes noves, hi ha candidats nous, a veure què és el que realment passa, si estan dolguts, no?, per haver perdut el govern. En aquest cas sí que és veritat que era doncs, Jordi Cordón, que ara doncs, es presenta en un partit nou, però sí doncs, que hi ha gent de les candidatures que segurament recorden aquella moció de censura, i a veure doncs, també candidats nous, Esquerra Republicana, no?, en Josep Maria Rufí doncs, ha decidit doncs, deixar la política local i ara és Marc Calvet doncs, el candidat. I a veure en Jordi Colomí, amb UPM, que ara mateix doncs, té la clau del govern. Té la clau del govern. I atenció a aquesta dada de Pere Quadros, el candidat de Ciutadans, que hauria aconseguit entrar a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí amb un regidor. És simbòlic, perquè Torroella de Montgrí, sobretot aquest últim temps, des de l'empresonament de la Dolors Bassa, doncs ha estat en el focus mediàtic, ja sigui pels llaços grocs, com també recordem aquella situació que el diputat de Ciutadans, Carlos Carrizosa, va anar a Torroella de Montgrí, va trobar una manifestació en contra i s'havia acusat, s'havia criticat a Ciutadans d'anar en un municipi on no hi tenia pràcticament presència. Doncs ara, en aquesta nova legislatura, sí tindrà presència amb un regidor. Veiem ara les dades, els resultats del municipi de Calonge i Sant Antoni. Tenim una victòria d'Esquerra Republicana. En aquest cas, Junts per Catalunya seria la segona força, amb l'actual alcalde Jordi Soler es queda amb 4 regidors. El grup socialista n'aconsegueix 3. Tenim doncs, també un canvi. El Partit Popular es manté a l'Ajuntament de Calonge. Tenim el grup socialista en guanya 1. Realment aquí el gran canvi és Convergència i Unió, ara Junts per Catalunya, que en perd 2. Fa temps doncs, que Jordi Soler, l'alcaldable, guanyava les eleccions, fins i tot amb majories absolutes. Aquest últim any hi ha hagut uns pactes estranys fins i tot, no? Quadripactes amb 4 partits diferents, però doncs, havia aconseguit el govern. Veurem ara Esquerra Republicana amb Miquel Bell-Lloc doncs, d'alcaldable, a veure què és el que pot fer a Calonge. Atenció aquí també, a part de la notícia, la gran notícia d'aquí és que Jordi Soler hauria perdut les eleccions. Això és una de les notícies impactants d'aquesta nit electoral aquí al Baix Empordà. Entraria la CUP, que és la CUP Calonge doncs, es va crear fa poc. Entraria el Partit Republicans. El Partit Popular, que recordem, sí que havia aconseguit regidor el 2015, però el regidor amb mitjans de mandat per tots els fets de l'1 d'octubre va deixar el carnet, va estripar el carnet i per tant era regidor no adscrit. I atenció a aquest grup Republicans d'en Norbert Botella, que entraria, és un dels grups també adscrits, com dèiem, a Tots per l'Empordà, i és un grup que es va escindir d'Esquerra Republicana i entraria. I en aquest cas repetirien també els 2 regidors d'Avancem, l'Elisenda Pérez, l'alcaldable, i també doncs, el número 2, que és Josep Avellí, que són els actuals doncs, regidors a Calonge Sant Antoni per aquest grup d'Avancem. Ells s'han mantingut doncs, els mateixos resultats. I en el debat van mostrar bastanta sintonia el que era l'alternativa a Jordi Soler, que era Esquerra Republicana, Avancem, inclús Republicans, inclús la CUP, doncs, havien mostrat certa sintonia en aquest debat. I veurem perquè pot haver-hi un canvi important a Calonge Sant Antoni. Tenim dades, ara mateix també veiem en pantalla, de Santa Cristina d'Aro. El municipi de Santa Cristina d'Aro guanya la força d'Esquerra Republicana amb 6 regidors, Junts per Catalunya es queda amb 3, guanyarem, Santa Cristina des del carrer n'aconsegueix 2, el Partit dels Socialistes 1, i Ciutadans també entra i guanya un regidor. El Partit Popular fins ara tenia representació i la perd. Emprenedors també doncs, perd aquest regidor que tenia dins de l'Ajuntament. I Esquerra Republicana manté el lideratge, fa 4 anys doncs, ja era la força guanyadora, Convergència es manté en el número 2, sí que doncs, guanya un regidor respecte a fa 4 anys, i Esquerra Republicana guanya 2. Esquerra Republicana, aquí com passa a Sant Feliu de Guíxols amb Tots per Sant Feliu, es quedaria a un regidor de la majoria absoluta. Esquerra Republicana ha governat amb un tripartit, guanyarem a Santa Cristina des del carrer i el Partit dels Socialistes, ara amb un dels 2 ja en faria prou, perquè té 6 regidors, es quedaria doncs, 7-1 de la majoria absoluta. I atenció, aquí també la notícia, l'entrada de Ciutadans, que el Baix Empordà era
pràcticament inèdit, només dos regidors, una a Palafrugell i una a Castell-Platja d'Aro el 2015, i ara entraria, tindria més presència en diferents municipis. De moment no sembla que condicionin cap govern, però sí que ja han posat el peu, com ha passat en les institucions, elecció rere elecció, doncs Ciutadans es va fent un lloc en els diferents municipis. Només apuntar que vèiem a escrutinis de gairebé el 80-90%, a Santa Cristina d'Aro estem en un 50% encara, per tant, es pot moure la cosa, anirem seguint-ho. Veiem a veure si tenim els resultats de Palamós, per exemple, no? Un dels municipis grans de la comarca, a veure doncs, a Palamós què ha passat. Crec que hi havia un molt bon resultat per Esquerra Republicana, per l'actual alcalde Lluís Puig. Tenim Palamós, estem veient Palamós, 10 regidors, majoria absoluta per Esquerra Republicana, una altra de les grans notícies de la nit, Xavier. 10 regidors d'Esquerra Republicana, l'actual doncs, primer grup de govern, es queda amb 3 el Partit Socialista, fa 4 anys doncs, havien quedat empatats a 6 regidors, en aquell moment doncs, es havia presentat a la Teresa Ferrés, havia sigut alcaldessa, ara hi ha doncs, a Josep Coll. Tenim Junts per Catalunya que aconsegueix 2 regidors, els mateixos que tenia fins ara. Tenim Ciutadans que també entra a l'Ajuntament de Palamós, ja tenim Torroella, Calonge, Palamós, Santa Cristina, Palamós, i la CUP, que també aconsegueix fer-se un lloc a l'Ajuntament de Palamós. Estic veient que aquí ja sí que hi ha el 100% escrutat, per tant ja podem donar altres notícies, com és que Junts per Palamós i Sant Joan s'ha quedat fora de l'Ajuntament, també s'ha quedat fora de l'Ajuntament el Partit Popular. Xavier, què t'assembla? Ho té fàcil, no, Lluís Puig? Lluís Puig governarà amb majoria absoluta. Veurem aquí si reedita o intenta reeditar una mena d'acord amb Junts per Catalunya. Difícil, perquè el candidat en Raimon Trujillo havia mostrat certes distàncies ja amb el que havien fet els seus anteriors companys de Convergència i Unió, i a més, Lluís Puig té una majoria absoluta, absolutíssima, diríem, que li permetrà doncs, governar amb absoluta tranquil·litat aquesta legislatura. Recordem, el Lluís Puig ha governat en minoria perquè tenien sumaven 6+2 i tenien aquest regidor del Partit Popular que també, com a Calonge, a mig mandat va plegar del Partit Popular, la Vanessa Mànyic, que va passar a ser regidora no adscrita i que al llarg de tota la legislatura els havia donat suport. Aquí també l'altra notícia, l'entrada de Ciutadans a l'Ajuntament de Palamós. Veiem que Ciutadans, tant aquí com a Santa Cristina, s'està quedant el que era del PP, el regidor del PP que hi havia en els diferents municipis, se l'està quedant Ciutadans. I aquí també l'altra gran notícia, Dani Reixac de Junts per Palamós i Sant Joan es queda fora del ple. Feia molts anys que tenia representació dins l'Ajuntament, primer amb Esquerra Republicana, després amb Junts per Palamós i Sant Joan, i qui tampoc han aconseguit entrar a fer-se un lloc a l'Ajuntament de Palamós és aquest grup nou municipalista que havia sorgit, Som Ara Palamós, que el liderava doncs, Marc Gafarot, tampoc ha aconseguit entrar. Canviem de poble. Veiem ara resultats, per exemple, de Castell-Platja d'Aro i Segró. Tornem a Castell-Platja d'Aro, on crec que hi ha gairebé un 90% escrutat. Aquí hi havia un empat tècnic, recordo, entre el grup socialista i Junts per Castell-Platja d'Aro i Segró. En aquest cas és Junts per Catalunya, però Junts per Castell-Platja d'Aro i Segró. Veiem, doncs, efectivament, el 90% escrutat. Junts per Catalunya tindria 5 regidors, el Partit dels Socialistes 5 més, Esquerra Republicana 3, Som n'aconseguiria 2, la Vall d'Aro en Comú tindria un regidor, en perdria un, per tant, i Ciutadans mantindria aquest regidor que ara té, que José Luis Villa doncs, repetia com a alcaldable per Ciutadans i ha aconseguit doncs, mantenir-se dins l'Ajuntament. Surt el Partit Popular, en aquest cas, qui es presentava era Sebastián Mateo, un regidor que havia sigut portaveu del Partit Popular Santa Cristina d'Aro i que en aquesta ocasió es presentava per a Castell-Platja d'Aro, també pel Partit Popular. No ha aconseguit entrar Sebastián Mateo a l'Ajuntament de Platja d'Aro. Atenció aquí a Castell-Platja d'Aro, aquesta entrada, aquesta irrupció forta del grup de Som, que un altre partit municipalista també sense padrins a nivell nacional, que entraria amb 2 regidors i depenent de com vagin les coses i de què vulguin fer tant Joan Giraut com Maurici Jiménez, podria ser un dels partits que tingués clau en la governabilitat del municipi els propers 4 anys. Hem fet un repàs en els resultats d'aquestes eleccions municipals, al pobles petits amb el 100% escrutat, també en els municipis grans, que estem veient ja que hi ha déu-n'hi-do el percentatge de vots que ja s'han escrutat, per tant, però en breu tindrem també el 100%. Tenim ganes de seguir parlant amb els protagonistes, amb els guanyadors de la nit, però ara marxem una estoneta a publicitat. Fins ara.
hem vist Palafrugell, hem vist Palamós. Ens acompanya també en Xavier Martí. Bona nit, Xavier. Ens tornem a veure. Muda. I a més, com hem pogut veure, moltíssimes sorpreses. Ha donat moltes notícies aquesta nit electoral. Moltes notícies, majories absolutes, molts regidors que han aconseguit guanyar, grups polítics que han aconseguit guanyar molts regidors, alcaldables que portaven molts anys a l'Ajuntament, com Jordi Soler, de Junts per de Calonge i Sant Antoni, que en aquest cas ha quedat com a segona força per darrere d'Esquerra Republicana. Déu-n'hi-do els canvis que hi ha hagut. Per mi, les tres grans notícies, si hagués de resumir d'aquesta nit electoral, serien, per una banda, la victòria fulgurant de Carles Motes a les portes de la majoria absoluta, per l'altra banda, aquesta victòria en majoria absoluta que comentàvem de Lluís Puig, i per l'altra, la pèrdua segurament de l'alcaldia d'un alcalde històric del Baix Empordà com és Jordi Soler, Calonge i Sant Antoni. Veiem els resultats de Sant Feliu de Guíxols, ara que comentàvem aquest augment de regidors que pràcticament ha arribat a la majoria absoluta de tots per Sant Feliu. S'ha quedat amb 10 regidors, darrere seu Esquerra Republicana n'aconsegueix 3 i es converteix en la segona força més votada a Sant Feliu de Guíxols, 3 més pel Partit dels Socialistes, 3 més per Junts per Catalunya, Guíxols des del carrer n'aconsegueix 1 i el més amb l'alcaldable Pere Albó, que també fa molts anys que està a l'Ajuntament, també aconsegueix seure dins del plenari municipal de Sant Feliu de Guíxols. No sé si les fórmules es repetiran de pactes, ens comentava l'alcalde que han estat molt a gust, però potser tampoc calen tant regidors per governar. N'hi faltarà un, segurament l'opció més lògica seria que reeditessin el pacte amb el Partit Socialista, principalment amb el soci que s'ha quedat tota la legislatura, en aquest cas en Josep Melcio Muñoz, amb en Carles Motes. Recordem que la Sílvia Romero va deixar les seves responsabilitats de govern quan va passar a ser candidata d'Esquerra Republicana. El més lògic seria que repetís el pacte amb el partit dels socialistes, però vaja, també inclús podria optar per governar en minoria amb geometria variable, perquè un regidor seria fàcil de trobar i realment pràcticament no té oposició amb aquests 10 regidors. L'alcaldable de Tots per Sant Feliu realment deia que aquesta campanya ens ha esgotat, no? També m'ho deia la candidata Lourdes Fuentes d'Esquerra Republicana de Santa Cristina d'Aro. Realment són molts dies molt intensos i ja no és només la campanya electoral, és tot el previ a la campanya electoral que els porta fins al dia d'avui en què ja acaben tots esgotats. Demà vacances, em deien. Demà vacances o no, perquè exceptuant Lluís Puig trucades i probablement Carles Motes, que potser són els que en aquestes eleccions ho tenen més fàcil per reeditar una majoria folgada, la resta de candidats s'han de posar les piles per començar ja a fer els pactes, perquè recordem que el 16 de juny, si no vaig errat en la data, es constitueixen els ajuntaments, que això és una data fixa, un cop s'acaben les eleccions ja hi ha la data fixada per fer aquests plenaris municipals. Per cert, tornarem a fer un seguiment ampli aquí a Televisió Costa Brava. S'hauran de configurar aquestes majories. Recordem que els ajuntaments funcionen diferent que el Parlament o que el Congrés de Diputats, i és que per desbancar el candidat o candidata que ha guanyat les eleccions hi ha d'haver una majoria absoluta. Per tant, si algun candidat que no ha guanyat les eleccions volgués ser l'alcalde o l'alcaldessa, el que hauria de fer és tenir una majoria absoluta perquè en aquests plens de constitució dels ajuntaments guanyar. Si no, en cas que hi hagi una majoria simple, qui serà l'alcalde, encara que no tingui majoria absoluta, és qui hagi guanyat les eleccions. I pocs s'arrisquen a fer un pacte de minories, o un govern de minories, de no poder arribar als regidors. Hem vist Palafrugell, hem repassat Sant Feliu de Guíxols, anem a Palamós, que acabem de tenir el guanyador de les eleccions. Esquerra Republicana s'emporta 10 regidors. Darrere d'ells el grup socialista, amb Josep Coll al capdavant, se n'emporten 3. 2 per Junts per Catalunya, amb Raimon Trujillo al capdavant. Ciutadans aconsegueix entrar dins l'Ajuntament de Palamós, no ho fa el Partit Popular. I qui també aconsegueix tenir un regidor dins de l'Ajuntament és la CUP. El que dèiem abans, es queda fora un grup històric també, o un candidat històric, com és Dani Reixac, amb Junts per Palamós i Sant Joan, no ha aconseguit, i tampoc ho farà el seu mare Palamós, una candidatura nova que naixia en aquestes eleccions i que també es queda fora. En aquest cas, Palamós, al marge de la notícia, aquesta gran notícia, de la notícia gran de la nit, Palamós és la majoria absoluta de Lluís Puig, és la notícia més rellevant, però si rasquem els resultats electorals n'hi ha d'altres. Una, aquesta que comentaves, Dani Reixac,
no tindrà la cadira de regidor, és un regidor històric, havia estat tant amb Esquerra Republicana com també amb Junts per Palamós i Sant Joan. La irrupció de Ciutadans, que substitueix el regidor, la regidora, en aquest cas que hi havia del Partit Popular, que va passar a ser no adscrita, entre Ciutadans, per tant, a l'Ajuntament de Palamós, la CUP manté aquest regidor, i la candidatura aquesta de Som Ara Palamós, amb Marc Gafarot, que és una persona doncs ben lligada amb el que era Convergència i Unió. De fet, va optar a liderar el PDeCAT a les comarques gironines, el que passa que va guanyar Pere Vila aquesta candidatura i va fer aquesta candidatura de Som Ara Palamós, que semblava que tenia molta força, però finalment doncs s'ha quedat sense la regidoria. De Palamós ens n'anem a Torroella de Montgrí, on doncs hem pogut parlar també amb el guanyador de la nit, en Jordi Colomí, de UPM. Estàvem molt satisfets per aquest resultat. Un partit municipalista, com és el cas doncs també de Tots per Sant Feliu o Sant Feliu de Guíxols, liderat per Carles Motes, en Jordi Colomí doncs lidera un grup municipalista que ha aconseguit guanyar les eleccions. S'han portat la majoria de vots i fa 5 regidors doncs dins del consistori. Darrere seu hi haurà Esquerra Republicana. Tinc unes dades diferents, per tant, crec que aquestes no estan acabades. Les que veuen en pantalla crec que no hi ha el 100% escrutat i, per tant, és diferent. Jo tinc que hi ha 6, té 6 regidors UPM, 4 Esquerra Republicana, Junts per Catalunya es queda amb 2, la CUP en té 2, Compromís amb Torroella i l'Estartit en tindria 1, l'Est també aconseguiria un regidor i Ciutadans, que aconsegueix doncs entrar també dins l'Ajuntament de Torroella de Montgrí amb un regidor. També és una notícia que Ciutadans entri a Torroella de Montgrí amb tot l'embolic que es va generar en un dissabte. Una de les crítiques que se li feia a Ciutadans a l'hora d'anar a Torroella de Montgrí era que hi feia aquest partit que no té representació a Torroella de Montgrí anant a Torroella de Montgrí. Deia que no tenia implantació. Doncs bé, ara aquesta crítica que es feia a Ciutadans ja no es podrà fer. Ciutadans sí té representació a Torroella de Montgrí. Va demostrar a les eleccions autonòmiques i a les eleccions estatals que tenia presència, que hi havia votants de Ciutadans al municipi, i ara demostra també que en unes eleccions municipals doncs té almenys aquests votants que li han donat un regidor a Ciutadans. L'Est, que al principi de l'escrutin, l'altra vegada que he pujat aquí, quedava dèiem fora. Quedava fora, veiem que finalment manté la regidoria. Això és important per la gent de l'Estartit que vota l'Est, perquè sempre és un grup que demanava la regidoria de Turisme. Serà també és un dels grups històrics a l'hora de fer pactes a Torroella de Montgrí. I la gran notícia és que UPM torna a recuperar l'alcaldia de Torroella. UPM ja havia tingut anteriorment, en altres anys, l'alcaldia de Torroella. És un grup municipalista històric i tindrà, doncs, si no hi ha pactes diferents i pactes de perdedors, diguéssim, l'UPM no hauria de tenir problemes per obtenir aquesta alcaldia amb Jordi Colomí al capdavant. Tindran fàcil també el pacte amb Esquerra Republicana, que és el que els ha portat doncs, a l'alcaldia, en aquest cas d'Esquerra Republicana, durant aquests últims anys, després d'una moció de censura a l'alcalde Jordi Cordón. Per tant, 6 i 4, 10, poden governar tranquil·lament els mateixos que governaven fins ara en minoria. Per tant, a Torroella de Montgrí aquest ha sigut el resultat. I Jordi Cordón entra. Aquesta també és una altra dada rellevant. Jordi Cordón, exalcalde, que havia muntat un partit nou perquè no havia aconseguit ser... Ell s'havia postulat per ser cap de llista de Junts per Catalunya. L'assemblea local de Junts per Catalunya doncs, va optar per un altre candidat en aquest cas i ell va decidir que muntaria un partit municipalista i els torrollancs i torrollanques li han donat doncs, el premi de tornar a estar en el plenari municipal. Anem ara fins a Calonge i Sant Antoni, on la força guanyadora ha estat Esquerra Republicana, que aconsegueix doncs, 5 regidors, el partit més votat, per sobre doncs, del que encapçala Jordi Soler, en aquest cas Junts per Calonge i Sant Antoni, que es queda com a la segona força més votada i aconsegueix 4 regidors dins l'Ajuntament, amb 3 el Partit Socialista, liderat per Arturo Prades, 2 per Avancem, l'Elisenda Pérez doncs, repeteix amb Josep Avellí en el plenari, Republicans, que aconsegueix fer-se un lloc dins l'Ajuntament, Norbert Botella era regidor d'Esquerra Republicana, va sortir del partit i va crear aquest Republicans que ha aconseguit representació a l'Ajuntament de Calonge, la CUP també es fa un lloc dins l'Ajuntament de Calonge i el Partit Popular repeteix també regidor a Calonge. I atenció al Partit Popular aquí a Calonge i Sant Antoni, perquè fins ara estàvem acostumats amb un regidor com Joan Pons, que no era molt beligerant, no s'havia ficat en molts problemes, no havia confrontat tampoc les polítiques que feia l'alcalde Jordi Soler en favor del procés independentista. De fet, va acabar deixant el Partit Popular, però en canvi Alberto Mas, ja ho va demostrar en el debat que vam fer aquí a Televisió Costa Brava, no té el mateix tarannà. De fet, va ser molt beligerant, tant en la qüestió nacional com també en polítiques municipals, en contra, en aquest cas, del fins ara alcalde Jordi Soler. Sembla, doncs, aquesta és una altra de les grans notícies de la nit, un alcalde històric com Jordi Soler
tot fa indicar que no repetirà l'alcaldia. I una altra dada important és que els dos socis principals del govern que hi havia fins ara, Jordi Soler i Arturo Prades, sembla que la feina d'aquest govern la capitalitza Arturo Prades, que puja, el PSC puja de 2 a 3 regidors. I en canvi, doncs, la que era Convergència, que era Junts per Calonge i Sant Antoni, perd aquest regidor. El Miquel Belloc, el candidat a l'alcaldia i guanyador d'Esquerra Republicana, ens deia que la gent de Calonge el que ens demana és un canvi, per tant, nosaltres apostem per aquest canvi i, per tant, la primera política de pactes que intentaran lligar i tancar aquests dies, aquests propers dies, fins a la Constitució dels Ajuntaments, serà doncs, un pacte on no repeteixi l'alcalde doncs, Jordi Soler. Canviem de poble, ens anem de Calonge a la capital de la comarca, la Bisbal d'Empordà, on també Esquerra Republicana ha sigut la força més votada, en aquest cas amb un canvi. Al capdavant, Lluís Sais ha fet un pas al costat i si ha, doncs, l'alcaldable ha sigut Enric Marquès. Hem pogut parlar també amb ell, estaven molt satisfets també per aquesta victòria. Esquerra Republicana aconsegueix 6 regidors, que és un més que en les anteriors eleccions. La CUP, la segona força més votada, la Bisbal d'Empordà, que demostra no, la força independentista que hi ha doncs, en la capital del Baix Empordà, aconsegueix 3 regidors, Compromís per la Bisbal, Junts per Catalunya n'aconsegueix 3, el Partit dels Socialistes també 3, l'altre quin és? Tenim... Jo és que amb les sigles a vegades no, em faig una mica de mal. Tenim els comuns que tenen els comuns, un... que repeteix. Sí. Els comuns... els comuns és el nom genèric, però canvia de lloc depenent del poble. En aquest cas la Bisbal en Comú Podem. La Bisbal en Comú Podem. I després en Xavier Dilmé... Que repeteix la regidora i manté. La Maite Bravo, sí. I després és en Xavier Dilmé amb un regidor amb aquest... Tots per la Bisbal. Aquest partit nou. Dins del Tots per l'Empordà doncs que ha creat i s'ha aconseguit fer un lloc també a dins de l'Ajuntament. Aquí a la Bisbal haurem d'estar atents si repeteix la fórmula que hi havia fins ara i com es distribueix l'equilibri de forces dintre d'aquest govern tripartit, si és que es repeteix, perquè clar, l'alternativa fins ara a Esquerra Republicana com a segon partit era el Partit dels Socialistes de Catalunya, ara la segona força política a la Bisbal és la CUP. Canviem de resultats, passem de la Bisbal d'Empordà i anem a Castell, Platja d'Aro i Segró, on hi ha hagut un empat tècnic de regidors. La força guanyadora ha sigut Junts per Castell, Platja d'Aro i Segró amb l'alcaldable Joan Giraut, que una vegada més doncs, ha vingut aquí al plató de televisió Costa Brava com a guanyador de les eleccions, però molt a prop amb vots i amb els mateixos regidors que ha aconseguit en aquest cas el seu soci de govern, Maurici Jiménez, amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. 5 i 5 poden formar govern tranquil·lament, poden repetir tranquil·lament la mateixa fórmula. A més, no s'ha vist cap mena de problema en aquest equip de govern, almenys de cares cap enfora. 3 regidors, els mateixos que hi havia fins ara d'Esquerra Republicana. Som és la notícia de la jornada a Platja d'Aro, que aconsegueix 2 regidors, una força municipalista nova, que es presentava per primera vegada en aquestes eleccions, i aquesta candidatura ha aconseguit 2 regidors. La Vall d'Aro en Comú perd un regidor i es queda doncs, amb l'alcaldable, Pedro Torres, que una vegada més doncs, estarà 4 anys més en l'Ajuntament de Platja d'Aro, i Ciutadans, que també es repeteix amb José Luis Villa com a un regidor en l'Ajuntament. Aquí el que comentàvem també com a la Bisbal, fins ara el soci majoritari del govern, tot i que les tasques han estat bastant repartides, era Convergència i Unió, amb 6 regidors i 4 pel Partit Socialista. Clar, ara 5 i 5, i amb aquest empat tècnic quasi ben vots, veurem si es repeteix el mateix pacte, quin equilibri de forces hi ha. Maurici Jiménez, el candidat socialista, ha capitalitzat molt bé la seva presència en el govern, tinguent una àrea important, com era l'àrea de promoció econòmica, que li ha donat doncs, molta projecció, i àrees importants a Junts per Catalunya, com podria ser la d'urbanisme amb en Pep Soler, o podria ser la de turisme amb l'Imma Gelabert, són dos pesos pesants de l'antic equip de Convergència i Unió, que si bé, en el cas d'Imma Gelabert, ha estat a les llistes, no han estat optant a llocs de regidor, i per tant, Joan Giraut perdia pesos importants de l'equip amb el que ha governat. Pactes de govern tan equilibrats que fins i tot poden repartir-se l'alcaldia. En alguns casos ho hem vist, s'han repartit l'alcaldia. A veure si serà el cas de Castell Platja d'Aro i tindrem uns anys d'alcalde Joan Giraut i uns anys d'alcalde, doncs, el relleu, no? Maurici Jiménez, en aquest cas, amb un altre partit. Seria una notícia que canviar d'alcalde, que Joan Giraut deixés de ser alcalde, governant des de l'any 1991, aquell parèntesi de la moció de censura que va governar Dolors Padilla, però, en tot cas, Joan Giraut, via pacte, que no fos una moció de censura, no se l'havia desbancat de l'alcaldia.
De Castell-Platja d'Aro ens n'anem ara a Santa Cristina d'Aro, on la força guanyadora ha estat Esquerra Republicana. Hem tingut aquí amb nosaltres també a la guanyadora de la nit en aquest municipi, a Lourdes Fuentes, candidata a l'alcaldia per Esquerra. Ells han aconseguit 6 regidors, 2 més que en les anteriors eleccions. Ella deia, la gent s'ha sorprès, no? La gent, ostres, és que la campanya ha sigut molt dura, el carrer ha sigut molt dur i estem molt contents d'aquests resultats electorals. A darrere d'Esquerra Republicana hi ha quedat Junts per Catalunya, amb 3 regidors. Aquí també hi havia un històric, Josep Llença, que en aquest cas, doncs, en aquestes eleccions també ha fet un pas al costat, i doncs, hi teníem en Jaume Quintana com a nou alcaldable de Junts per Catalunya. Guanyarem Santa Cristina des del carrer, es queda amb 2 regidors. El Partit dels Socialistes en perd un i es queda amb un. I Ciutadans, que entra dins l'Ajuntament de Santa Cristina d'Aro, es queden fora el Partit Popular i Emprenedors, que eren 2 forces que en aquest passat mandat, doncs, tenien representació. Dos forces, a més, Julio Rico, un regidor, doncs, que havia, no havia estat en el govern, però sí havia tingut certa rellevància, i el Partit Popular, atenció, es queda fora de l'Ajuntament de Santa Cristina, on no fa pas gaire tenia responsabilitats importants de govern. L'anterior legislatura, aquesta legislatura que acabem no, però l'anterior legislatura, 2011-2015, recordem que va ser el soci principal de l'alcalde Josep Llença de Convergència i Unió, i ara veiem que amb aquest canvi de candidat, de Sebastián Mateo, que també s'ha quedat fora de Castell-Platja d'Aro, doncs es queda fora amb Jonathan Muela, que és un jove valor, diríem, de la política a les comarques gironines, número 3 del Partit Popular a nivell provincial, es queda fora i, per tant, no obté aquesta cadira que tenia en el ple. I Lourdes Fuentes podrà governar més tranquil·lament que el que hi havia ara, l'Ajuntament no està tan fragmentat, només li queda un per arribar a la majoria absoluta, ho tindrà més fàcil. I ens ho ha dit, que és més fàcil governar amb menys regidors que no aquests pactes amb tants partits. Canviem de poble, anem de Santa Cristina d'Aro a Begú, on també hem tingut la sort de poder parlar, doncs, amb el guanyador de la nit a Begú, el que fins ara era l'alcalde i alcaldable d'Esquerra Republicana, Joan Loureiro, és qui s'emporta, doncs, la victòria d'aquestes eleccions, aconsegueix 3 regidors, és la força més votada, també aconsegueix 3 regidors a Junts per Catalunya, en aquest cas, però amb menys vots, tots per Begú aconsegueix 2 regidors, tots per Begú és la força que encapçala Eugeni Pibernat. Tenim el de Més Begú, que aconsegueixen 2 regidors, i el Partit dels Socialistes, que es queda amb un. Francesc Pilsà, que fins ara, doncs, estava també en el govern, manté aquest regidor. Aquí a Begú l'aritmètica és el que podríem dir endimoniada, perquè veiem que està molt repetit, fragmentat, molt i per tant repetit. Aquí seran claus els pactes. Perquè cap partit pràcticament amb altres suma, perquè, per exemple, si suméssim els 2 primers, 3 i 3, 6, la majoria absoluta està a 6. Per tant, segurament aquí s'haurà de configurar un pacte a 3 bandes, com de fet el que hi ha hagut a aquesta legislatura, i veurem com acaba, perquè Joan Loureiro no les té totes per ser alcalde, guanyant les eleccions, però també l'anterior legislatura, de fet, Joan Loureiro havia quedat tercer i va acabar siguent alcalde. Per tant, veurem què passa a Begú, perquè hi poden haver sorpreses. Xavier Martí, hem repassat els 9 municipis amb més població del Baix Empordà, els resultats electorals, hi ha hagut sorpreses, hi ha hagut canvis. No sabem, finalment, qui seran, doncs, els alcaldes, alguns ja s'intueixen, d'altres, doncs, veurem quins pactes acaben configurant. Quin balanç fas d'aquesta nit electoral? Una nit electoral en què Esquerra Republicana, doncs, anava a l'alça i segurament, doncs, podíem intuir que tindria bons resultats. També podíem intuir que Ciutadans irromperia amb els ajuntaments. No era lògic que la primera força política del Parlament de Catalunya, doncs, no tingués representants en els ajuntaments del Baix Empordà, però hi han hagut sorpreses importants. Jordi Soler perdent l'alcaldia, Carles Motes aconseguint a Sant Feliu de Guíxols quasi la majoria absoluta, Lluís Puig aconseguint aquesta majoria absoluta. De fet, és molt estrany, hem vist els plens són molt fragmentats i que un candidat aconsegueixi majoria absoluta és molt estrany. Per tant, una nit electoral com ha de ser una nit electoral, intensa, amb sorpreses, i veurem ara aquests 15 dies que tenim fins a la constitució dels ajuntaments, les configuracions, els pactes que hi puguin haver, els seguirem aquí a Televisió Costa Brava. I tant, ens queda ara un calendari postelectoral en el qual, doncs, seguirem molt atents en aquestes trucades, aquests pactes que es vagin configurant fins al dia de la constitució dels ajuntaments, que aquell dia sí que ja tindrem els alcaldes, els batlles del Baix Empordà proclamats i constituïts els ajuntaments. I per tant, nosaltres hi serem aquell dia amb un ampli desplegament, com dèiem abans. Als que encara seguiu aquí, moltíssimes gràcies per haver-nos seguit fins a passades
la una de la matinada, són gairebé un quart de dues de la matinada. A nosaltres ha estat un plaer doncs, poder fer aquest seguiment de la jornada electoral. Aquests dies sempre és molt bonic doncs, viure'ls a nivell professional. I els emplacem doncs, a seguir l'actualitat a través de l'informatiu Costa Brava i seguir ben atents al que donin de si aquests resultats electorals. Gràcies, a reveure, bona nit. Adéu, bona nit.